Badalona Matí, a Ràdio Ciutat. I no deixem de parlar de cinema perquè aquesta temporada comencem una nova secció de cinema aquí a Badalona Matí i també parlarem una mica de sèries. Parlarem sobretot de festivals i qui ens ho portarà és en Guillem Torson. Què tal? Bon dia. Benvingut i moltíssimes gràcies per haver-te afegit al carro del Badalona Matí. Som un mes i n'estem molt contentes. Molt bé, doncs moltes gràcies. Doncs bé, jo sóc el Guillem, fa un temps vaig acabar un màster a l'ESCAC de Direcció de Film Business, Màrqueting i Producció i des de la passada edició del DA, on vaig ser jurat jove, col·laboro amb ariavisual.cat, un portal de notícies del sector visual. I pel que fa a la secció, parlarem sobretot de festivals de cinema i sèries, repassant els principals festivals i alguna cosa més relacionada amb el cinema. Si et sembla bé, comencem? Vinga, va, doncs Saber, volíem conèixer una miqueta en Guillem Torson i sobretot que el coneguéssiu també vosaltres, així que una vegada fets aquests 5 cèntims de la seva trajectòria i de la seva passió, que al final és el cinema, comencem aquesta primera secció. De què ens parlaràs avui, Guillem? Doncs avui farem un petit repàs dels festivals d'aquest estiu i de setembre. Començarem per l'Atlàntida Mallorca Film Festival, que organitza la plataforma Filmin. Després anirem al Pirineu amb el Cerdanya Film Festival i el Mostrem, que es fan a l'agost, i tancarem amb el Korean Film Festival de Barcelona. Julie, je hebt ongelooflijk veel in je borst. Wil ik niet aan praten. Per tant, ja veieu, farem molt de turisme, des de la Cerdanya fins a Corea, que és el que hem anat fent també aquests últims mesos d'estiu. Doncs per no perdre el costum, nosaltres us parlarem també de festivals de diferents indrets del territori, no? Què és això que estem escoltant, Guillem? Doncs heu escoltat el tràiler del Silencio de Jule, la pel·lícula guanyadora de la secció internacional de l'Atlàntida Mallorca Film Fest. Però abans, deixeu-me explicar una mica què és aquest festival. L'Atlàntida és un festival híbrid, d'una banda té una edició online a través de Filmin, on durant un mes els subscriptors poden veure gratuïtament totes les pel·lícules, i d'altra, una edició presencial a Mallorca amb projeccions i concerts amb artistes com Maria Jaume, Geai Cortés o Ginesta, aquesta edició passada. Aquest any la presencial es va fer del 27 de juliol al 3 d'agost, mentre que l'edició online es va allargar fins al 25 d'agost. En total ha assolit una xifra bastant bona de visionats online, 1,5 milions, i 45.000 espectadors presencials, un 12% més en global que l'any passat. Déu-n'hi-do, un creixement molt destacat, Quin ha estat el palmarès d'aquest festival? Doncs recordeu el Silenci de Julie, el tràiler que hem escoltat abans. Com dèiem, és la guanyadora de la secció oficial internacional. És d'aquelles pel·lícules que semblen tranquil·les, però a mesura que avança et va atrapant amb una tensió subtil, gairebé com un thriller, però mantenint aquest toc de drama. La protagonista, una jove promesa del tennis, decideix callar quan tothom espera que parli. I aquest silenci es converteix en el veritable centre del film. El tema és molt difícil de tractar, però crec que el film ho fa molt bé. Teniu una crònica completa a ariavisual.cat i a veure si arriba a les sales de cine, perquè encara no sabem quan arribarà aquí a Espanya. Doncs vinga, seguim per aquest viatge cinematogràfic també. Hola, Pipi! I seguim repassant aquest palmarès, no?, del festival mallorquí. Sí, i ara heu escoltat un fragment de John Batuzen, la pel·lícula que aquest any s'ha endut el premi a millor film nacional a l'Atlàntida Mallorca Film Fest, i que abans també s'havia pogut veure al LA, dins de la secció Impulsió Col·lectiva, on també va guanyar, on també va tenir un premi. Deies que t'havies format a l'ESCAC i, de fet, té molta relació amb l'ESCAC, no? Sí. També, aquest film? És una òpera prima produïda per l'ESCAC, com bé dius, a Escàndalo Films, que és la productora seva, inspirada en els diaris personals del pare de la directora, que combina la festa a la Setmana Grande de Bilbao, exactament, que es fa a l'agost, amb una mirada molt íntima de la relació d'una filla amb el seu pare malalt. I atenció, perquè s'estrena avui als cinemes. Avui mateix, Per tant, teniu ocasió ja de veure-la, no cal esperar més. A molts pocs cinemes, però... S'ha de fer bona triada, llavors. A veure, si aquest cap de setmana em puc escapar, a veure-la. Passem ara de la platja a la muntanya, si et sembla, perquè ens has dit abans que també faríem un repàs del Festival de la Cerdanya, Cerdanya Film Festival. ¿Natalia? Es Lomar. Sí. No sé qui és. Sí.
Quina casualitat, no? Salva, sí que estàs canviat. 20 anys donen per molt. 20 anys donen per moltes vides, Natàlia. Aquest estiu el Cerdanya Film Festival arribava ja a la seva 7ª edició. Sí, és un festival que podríem dir que ja ha trobat el seu lloc. La majoria de pel·lícules que passen per aquest festival ja han passat per sales, menys els curts, sales comercials de cinema, i és una manera d'apropar el cinema, no?, a la Cerdanya, una comarca on fa uns anys va tancar el cinema i es celebra la primera quinzena d'agost. Estàveu escoltant, no?, el tràiler d'Esmorz amb mi, d'Ivan Morales, que és seria la pel·lícula guanyadora d'aquesta edició, no?, del Premi Català. Recorda una mica un estil asiàtic, poc habitual aquí, explicant la mateixa història des de diferents personatges. El film tracta 4 personatges amb vides molt diferents que es creuen en moments difícils. Una mare després d'un accident, un amic que vol començar de nou, una parella que intenta superar el passat i un compositor de música en crisi, tot buscant retrobar la fe en l'amor i en ells mateixos. S'hauria de veure, potser no és imprescindible, però els Gaudí pot aconseguir algun reconeixement, sobretot com a òpera prima, que de fet aquesta edició dels Gaudí serà forta perquè tenim moltes òperes primes molt bones i veurem com va, perquè serà complicada la carrera. I aquesta... Ha passat per sales de cinema ja aquesta pel·lícula, I arriba el 26 de setembre a Filmin. Molt bé. El palmarès complet el podeu veure a ariavisual.cat també, perquè és que és un palmarès llarguíssim. Hi havia com molts premis per totes les pel·lícules que es van presentar, tenien algun reconeixement. Doneu una ullada, doncs, Exacte. I canviem ara de festival, què et sembla? Sí, anem cap al Mostrem, un festival que, com bé diu el nom, es fa a Trem, i ha pogut assistir la Núria Francisco, que ens ha fet aquesta crònica. En resum, al Festival de Mostrem d'enguany hi ha hagut molta presencialitat de ficció, a diferència d'altres edicions anteriors que hi havia algun documental, més llarg o menys, però aquest any hi ha hagut total presencialitat de ficció, encara que tocaven temes rurals o s'havien gravat en entorns rurals. Hi ha molts curtmetratges que s'han fet amb gènere de thriller, de fantàstics. També hi ha hagut alguns que s'han acostat al documental. Molt recomanables tots els curtmetratges. Hem comptat amb la presència del jurat de gent molt d'èlit, que han sigut, per exemple, Francesc Orella, Sandra Cervera, Luis Enrique Parés, Estel Soler, Miguel Santes Masas, que aquest últim va ser el que va donar el premi del jurat al curtmetratge Joselico. I també va haver-hi un accèssit del premi del jurat pel curtmetratge Hurtajo. També va haver-hi el premi del públic al curtmetratge Sara, que parlava d'una polèmica que hi ha al Perú i altres indrets del món. Enguany ha hagut, com dèiem, la presencialitat de ficció, a diferència d'altres que hi havia més documental. I res, dir que això es tracta de que sigui una excusa per trobar-nos i que el cinema sigui el nucli de l'esdeveniment, fent possible que el Festival de Cinema Rural Mostrem, a Trem i al Pallars Jussà sigui un referent per les edicions que venen. Molt agraïts des d'aquí la Núria per aquesta crònica també del Festival Mostrem i per aquesta col·laboració. Doncs hem passat per Trem, hem passat per la Cerdanya, hem anat a Mallorca, anem una miqueta més lluny. Bueno, sí, anem al Korean Film Festival, però a Barcelona, i sí, he pogut veure 2 films d'aquesta que es projectaven a la seu del festival, que és el Cinema Girona de Barcelona. El festival porta el cinema coreà a Barcelona durant 5 dies, des del 3 al 7 de setembre, vull dir que ja ha passat, i si us sembla escoltem una pel·lícula. 근데 뭐 물어볼 거 있다. 뭔데? 나한테 이런 거 가르쳐주네. 네가 졸라 못해서. Això, clar, ens ho hauràs d'explicar tu, perquè de Coreà no en sabem encara. No, encara no. Acabeu d'escoltar el tràiler de 404 Steel Rayman, una pel·lícula que m'ha sorprès molt. És tendra, aparentment petita, però va entrant a poc. El director, Hum Haul, debuta amb una història ambientada de Jeú, una ciutat conservadora, i aquest context fa encara més intens el vincle entre els 2 protagonistes. El que més m'ha agradat és com la música es converteix en el motor de la trama. 2 cançons del grup japonès Globe marquen el ritme i acaben sent gairebé un personatge més. Vaig sortir del cinema amb una barreja de tristesa, esperança i amb la sensació d'haver vist un debut que val molt la pena descobrir. Encara no s'ha estrenat en cines ni en cap país
només a festivals és fort, perquè ha arribat a Barcelona, però en lloc més. Podria arribar-se a projectar les pantalles de cinema aquí a casa Sí, nostra? podria arribar, però és que no s'ha projectat a cap... Vull dir, només s'ha projectat a un altre festival del món. Llavors és com a 2 festivals i no s'ha Estan projectat. fent primer Sí. rodar el film per festivals, Sí. I per acabar, Guillem, ens volies parlar també de les pel·lícules preseleccionades pels Oscars, no? Sí, Les sí. escoltem Sí. i així ens en fem una idea. ¿Y el bebé está bien? Pero ya se sabe. Es que hay un 50% de posibilidades. Yo voy a estar contigo todo el tiempo. No te preocupes, vas a estar intentando... Ya tengo que interpretar, no me puedo ir. Mírame, Ángela, mírame. Te vamos a ayudar, ¿vale? La prueba no es concluyente, ¿vale? No nos dices si la niña oye o no oye. Es mi hija. Hace 5 meses que no sabemos nada de ella. Hay otra fiesta en el desierto. A lo mejor estará por ahí. ¿Vosotros vais a ir? Ahí vivían mis padres, ¿no? En ese edificio alto, en Torayak, ¿no? ¿Estuviste investigando? Bueno, es lo que leí en el diario de mi madre. Doncs sí, aquestes són les 3 pel·lícules preseleccionades per optar als Oscars des d'Espanya, no? La primera que hem escoltat és Sorda, després hem escoltat Sirat i Romeria. Acaba d'estrenar al cinema. Sí, acaba d'estar als cinemes. El 17 d'octubre sabem quina és la guanyadora. Sorda la podeu veure a Movistar Plus i Sirat arribarà en breu a la mateixa plataforma. La tercera, Romeria, com bé deies, la podeu recuperar als cinemes. I jo, si fos acadèmic, ho tindria molt difícil, perquè totes són de molta qualitat. Així que recomaneu veure-les totes. Et mulles per alguna d'elles, però? És molt difícil, és que totes són molt bones. Jo diria que crec que més punts pot tenir Sirat, però Sorda també pot... Vull dir, no crec que guanyi Sorda, però crec que si anés Sorda tindria algunes coses. I abans de marxar, deixa'm fer un últim apunt des del Festival de Venècia, la pel·lícula catalana Estrany Riu, de Jaume Clet Muixart, no ha anat més, però aquesta és una de les que volia destacar, es va estrenar a la secció Horizonte i ha guanyat la Vista d'Or a la millor contribució artística, un premi atorgat per la premsa italiana. És una òpera prima que desperta molta curiositat i Jaume Ripoll, cofundador de Filmin, ja l'ha definit com una de les grans debuts del cinema espanyol de l'any. Passarà per Sant Sebastià i a partir del 3 d'octubre la podeu veure a les sales. I, per cert, el premi més gran, no, de Venècia, el Lleó d'Or, ha estat per Jim Jarmusch amb Father, Mother, Sister, Brother. Doncs, Guillem Torson, moltíssimes gràcies per aquest resum de tots aquests festivals dels quals n'hem pogut gaudir molt aquest estiu i ens tornem a escoltar ben aviat. Tornem a tenir cita el 17 d'octubre. Sí, moltes Aquí al gràcies Badalona i Matí. si us sembla marxo amb una pel·lícula que estan utilitzant justament per la promoció de la pel·lícula d'Estrany Riu. Que vagi bé.